El Pla d'Acció pel 2022 recull en els 3 àmbits del Pla de Mandat un gran ventall d'accions. En l'àmbit de l'estratègia i la bona governança es destaquen les següents accions. Un nou procés de reflexió ciutadana amb l'horitzó 2030 que actualitzi els reptes i la visió de la ciutat a mig termini. Posarem en marxa l'Espai Mataró Connecta com un centre d'atenció per a la innovació i relació ciutadana. Recuperarem els pressupostos participatius amb 1,5 milió d'euros. En l'àmbit de la qualitat urbana i el benestar de la ciutadania destaquem les següents accions. Desplegarem les innovacions del nou contracte de neteja viària i recollida de brossa. Incorporarem més agents de la policia local i el pla de videovigilància per millorar la seguretat i combatre l'incivisme. Mantindrem un fons de $500,000 d'euros en ajuts i bonificacions per continuar combatent els efectes de la pandèmia sobre les persones i les empreses. Renovarem el servei d'ajuda a domicili amb més dotació econòmica i que atendrà a més persones grans en les seves necessitats del dia a dia. Posarem en marxa el Centre de Creació Artística a la Presó i l'Espai d'Arts Escèniques del Cafè Nou, a més de la nova biblioteca pública del centre. Millorarem les instal·lacions del camp municipal de futbol de Molins i renovarem la gespa del camp de Can Xalant. Farem noves instal·lacions de petanca a Molins i Rocafonda i cobrirem la pista poliesportiva de Cirera. En l'àmbit del desenvolupament urbà i econòmic es destaquen les següents accions. Obrirem el nou punt d'informació turística al Cafè Nou. Acabarem les obres del Camí Ral. Crearem un nou espai públic sobre el dipòsit de la Ronda Bellavista. Continuarem el Pla Integral del centre amb la reforma del carrer de Sant Josep i la rehabilitació de la façana de la Casa Gran. Enderrocarem l'edifici de l'antiga escola Menéndez y Pelayo per adequar l'espai com a aparcament públic. Iniciarem el desenvolupament dels sectors d'Iveco Pegaso i de la Ronda de Barceló, que permetran integrar-los a la trama urbana i a la façana marítima. Amb el Pla d'Acció 2022 fem un pas més per a un futur millor per a les persones, un futur millor per a Mataró.